Hola, bon dia. Ai, quin patí. Mare de Déu senyor. Aquell home. T'ho juro. Fins i tot he buscat com es diu. En Warman. Noi. L'Armin ho diu ben bé. Té massa por per poder pensar o alguna cosa així. És que quin episodi de l'Armin, Vull dir... Ha donat cada argument, però tot i així, el senyor aquell nano és que està cagat, està cagat. Sort d'en Pixis, que sense ell no sé com hauria acabat. Jo us seré honest, jo era partidari de, quan hi havia tot el fum aquell, de marxar directe. I per un moment he vist l'Armin morta. Quan està caminant pel mig del fum per anar-los a explicar els arguments i tot, jo ja veia que començaven a disparar sense veure res i pam. I l'Eren es tornava boig, o sigui, jo ja veia això. I el misteri està en per què el pare de l'Eren ho manté en secret. L'Eren s'ho pregunta. Per què? I se m'ha acudit una cosa. Saps allò que diuen que s'han de matar els titans per aquí? D'on surt l'Eren quan deixa de fer anar un tità? D'aquí. Què vol dir això? Tots els titans tenen una persona aquí que l'està controlant? No ho sé. O sigui, ho canvia tot, això. Ho canvia tot. Ens veiem al següent episodi.